treballen durament per salvar la vida d'unes 200 persones que encara podrien estar atrapades sota els edificis. A Christchurch s'hi ha declarat l'estat d'emergència. Fins i tot la catedral de la segona ciutat del país s'ha convertit en una muntanya de runes. A l'espera de xifres oficials, les autoritats quantifiquen les pèrdues en milionàries perquè el sisme ha devastat construccions i infraestructures bàsiques. Entre els 90 espanyols que són al país hi ha Marc Fonoll, que assegura que la situació és crítica. Realment el país està consternat, la crisi que hi ha ara mateix a l'illa sud és realment greu, vull dir, 65 persones mortes i des de notícies no paren de donar informació constant de tot el que pot fer la gent que està afectada pel terratrèmol, de tot el que pot fer la gent que s'ha quedat sense casa, de com poden col·laborar en les tasques de rescat. S'està aconsellant a la gent que es quedi a casa, que eviti passar pel centre perquè a vegades es pot fer fins i tot més nosa que servei, i el govern ha enviat ja cap al Christchurch més de 500 militars per tal de poder donar suport en les tasques de rescat d'aquestes 200 persones que encara estan, sembla, sota de les runes. I a Líbia continuen les manifestacions